Bueno, pues nosaltres estem acompanyant tot el moviment de refugiats des del minut zero, des de l'estació de Budapest, que va ser quan va esclatar tot, fins ara, fins als últims dies d'Idomeni, amb la policia tirant gasos lacrimògens. Són 53 fotografies i les hem ordenat una mica en blocs, mètodes de transport que es fan servir, els camins, les alambrades, els camps, com és la vida en els camps, la gent... és una mica això per entendre què és el que està succeint. No? L'exposició està plantejada, ja et trobes amb les valles de concertina al començament de l'expo. Quan entres i dins ja tens tot el que és... s'ha desenvolupant tota la temàtica que vam parlar. L'art també de l'exposició és que et mostra la realitat quotidiana de tot el que significa el procés migratori o refugiats, ja siguin en aquest cas de la guerra de Síria o també refugiats econòmics, i alhora també és interessant polititzar aquesta qüestió, entendre que la crisi dels refugiats no és un tema que surt de la nada, que cau del cel, sinó que és una qüestió política que s'ha de llegir en clau política i que hi ha responsables polítics que creen que es perpetuï aquesta situació de desigualtat.